La UIB és una universitat presencial i, per tant, això és el que hem intentat també garantir, sempre que sigui possible. De qualque manera, també, les mesures de sanitàries seran imposades per poder garantir la realització de les docències sense cap tipus de problema. I, en tercer lloc, aquesta garantia i aquest rigor acadèmic de les titulacions de grau i de màster de la universitat. També hem elaborat, estem fent feina, amb el que se denomina un pla de contingència, que bàsicament té tres escenaris. Un escenari en el que tinguem que tornar a un confinament massiu i immediat. Un segon escenari, que serien les implicacions acadèmiques, les implicacions docents, en el cas de que un edifici del campus es tingués que tancar, i això afectaria globalment a un conjunt de graus. I un tercer escenari, que serien també les implicacions docents, en el cas de que hi hagués un confinament d'una població o d'un barri de Palma, i que això, clar, implicaria que un conjunt d'estudiants que estan disseminats per tots els graus de l'UIB no poguessin venir presencialment en els campus i que també podria afectar algun professor. Bueno, són els tres escenaris que estarien inclosos dins d'aquest pla de contingència.